la Rambla. Bueno, fresqueta en aquests moments, sí. molt fresqueta, aquestes hores del matí. Però bueno, hi ha gent, hi ha vida, no? I a poc, després d'un procés d'obres i tot, doncs va recuperant el pols. Costa, costa molt. Una crisi, però a poc... Crec que realment ens està costant bastant. Encara trobem molts locals que estan buits i que hi ha molt per lloguer, tanquen i obren, i considerem que encara falta una miqueta més de moviment. De totes maneres, jo crec que estem mal acostumats, perquè el centre també va costar uns anys. El moment que van acabar la plaça Vella, només hi havia un bar amb terrassa, i al canvi ara són tots bars amb terrassa. Vull dir que les zones també han de tenir el seu desenvolupament, que passa que quan vam fer els carrers peatonals, era una època de bonança, es van acabar les ombres i els comerços, gairebé el 100%, es van renovar. I el canvi aquí, doncs, ara el que els hi falta és capital per fer aquesta renovació, però que això necessita un temps. Bueno, i que de fet tampoc la Rambla com a eix comercial per excel·lència no ha sigut mai tampoc, no? A Terrassa tenim una illa de vianants, no? El carrer Cremat, la plaça Vella, el carrer Sant Pere, i la Rambla més o menys és que, com sempre, vull dir que no. Abans de fins la i tot més activitats que uns anys. Abans de la peatonalització, que hi ha un estudi que els va fer a la Cambra de Comerç, ja posa que el pas de gent pels carrers a la Rambla és el que dona més baix comparat amb altres carrers. Si passa menys gent que altres carrers, molt poc. Però això abans de la peatonalització, no sé si era el 90 o el 92 que es va fer aquest estudi. I ara devem estar més o menys igual. Ara jo crec que estem igual, que passa que aquí és molt ample i també la gent doncs queda... Sí, molt ample. Hi ha un problema, que és que els locals són petits, les parcel·les són petites, això vol dir que segons quin tipus de comerç tampoc s'hi poden instal·lar. Però anem mirant, tampoc molts locals buits tampoc hi ha. Suposo hi ha molta rotació, també. Hi ha molta rotació. Això, de fet, és un defecte de tot Terrassa, perquè venen de les cases de Casal. Terrassa era una ciutat que moltes cases eren el que en dèiem de Casal, que s'han convertit en comerços i són estrets. Bueno, i a més que la Rambla també donava l'esquena a la ciutat, no? De fet, el mercat està configurat, no?, de cara al que era la ciutat antiga, no? Sí. I d'esquena a la Riera, que era aquí. Jo el que crec del mercat, per això, és que hauríem de recuar tota la paret. Tota la paret. Hem de convèncer els paradistes. Aquí s'ha de convèncer obert, o amb pintures, o amb algú. Sí, tant el museu com el mercat són d'aquests dos motors també que ajudin a dinamitzar l'entorn. Encara que no només com a motor, no només això, això és una petita part que pot ajudar. Però també que podria ajudar bastant, això. I tant. I Can Aurell, què? Què diu Can Aurell? Can Aurell, bé, bueno... De l'altra part, tu tens la meitat de la Rambla. Jo sóc l'altre cantó de la Rambla. Bé, jo penso que necessitem temps. La gent en principi es queixa, i la realitat és que al moment no ens ha ajudat gens. Quan es va peatonalitzar la Rambla, havia d'arribar al metro. Si hagués pogut arribar al metro... Fins aquí un any el tindrem. Ja poder hagués sigut una altra cosa, no? Però clar, no vam tenir tots els problemes i no hem tingut cap benefici encara, però jo penso que és qüestió d'una mica de paciència i jo no la veig tan pobra. Vull dir, si veu gent passejant, que ens agradaria que n'hi hagués més, per exemple, ens agradaria, no sé, que les paradetes de flors, que són molt maques, estiguin més maques. El visual. Algun restaurant, no? Clar, s'hi poden fer més coses, però jo penso que és una mica el temps, l'economia, el moment... Ha arribat el pitjor moment. Clar, tot això ens ha impedit poder millorar. És que tant avall com aquests últims mesos el comerç no crec que hi hagués arribat, tot i que per Nadal hi ha hagut una remuntada i que les xifres darrerament doncs ens fan estar contents. Ho hem notat, aquesta. Però octubre, novembre... Va ser fort. Bé, sobretot hem de tenir confiança, no parlar malament de la Rambla, no estigmatitzar-la, no. Perquè si genera, no, aquest soroll de fons que la Rambla no funciona, que la Rambla és trista, això al final també acaba perjudicant, no, l'estat d'ànim de la gent. És veritat que hi ha molts conceptes i segurament algú diu que si són cotxes, altres no. No hi ha tants models com ciutadans que hi ha a Terrassa. Però aquí en aquest cas hem fet una opció molt clara, que era pel transport públic i pels vianants, i jo penso que hem de ser coherents, hem de mantenir això. A veure, ja ens agradaria que el vapor gran funcionés com la Rambla. Exacte, sí, sí. Per posar un símil. Sí, sí, sí. I fa més que està fet.
Doncs després d'aquesta conversa que has pogut tenir amb les tres presidentes, quines conclusions n'extreus? Perquè avui estem aquí enmig de la Rambla, una mica per analitzar també doncs això, no? Pros i contres, tantes diferents opinions que hi ha al respecte de la nostra Rambla. Jo crec que el que transmeten amb la conversa que hem tingut és sobretot confiança i optimisme. I és veritat doncs, que estem en un moment difícil per la crisi econòmica, és veritat doncs, que la Rambla fa pocs anys que vam fer aquest concepte diferent, pensat pels vianants, pensat pel transport públic i també pensat per dinamitzar el comerç, però malgrat la crisi, malgrat que encara aquest concepte no ha acabat d'arrelar a la ciutadania, penso que hi ha ganes, hi ha voluntat per part de les associacions de comerciants, també del mercat de la independència, doncs, de ser optimistes i de... Bueno, doncs, i de no parlar malament de la Rambla, perquè moltes vegades ho han dit, no? Que si es parla malament, si s'acaba reforçant aquest tòpic de que la Rambla no funciona, probablement l'enfonsarem. I el que hem de fer doncs, és proposar idees, que les associacions de comerciants doncs, tinguin noves propostes i que tot això ens ajudi a dinamitzar el comerç de la Rambla i a generar activitat ciutadana i a revitalitzar-la, que és l'objectiu que compartim. Molt bé. Nosaltres hem sortit un dia a buscar aquestes preguntes entre la gent, per la zona del centre, per la Rambla. El que passa que abans començarem amb una pregunta que rescatarem de la setmana del mes passat, que era una senyora de Can Parellada. Ja saps que el tema dels gossos, de la neteja, és un tema que preocupa moltíssim i que ens trobem constantment al carrer. I la senyora Maria ens comentava. Pues los perros bueno. Que está el parque que no se pueden sacar las criaturas. Clar, aquesta senyora li preocupa moltíssim el tema de la convivència en un mateix espai dels nens i els gossos i de la brutícia que hi ha allà, concretament a Can Parellada, en aquest parc infantil. Sí, és un tema que hem parlat moltes vegades, d'aquesta tensió que provoca doncs, els diferents usos doncs, que la ciutadania fa a l'espai públic, de la gent que va amb els gossos i de la gent que vol passejar, que vol que els seus fills o els seus nets doncs, puguin jugar en aquests parcs. És veritat doncs, que hi ha algunes zones de la ciutat doncs, que com a conseqüència de problemes d'incivisme doncs, estan més bruts del compte. Aquí li hem de recordar a la senyora Maria doncs, que hi tenim un telèfon de la neteja, que ella pot trucar en aquest telèfon i doncs, molt ràpidament els serveis municipals passaran per allà doncs, a mirar-s'ho i a netejar-ho. Però també, sobretot, hem de fer una crida doncs, al civisme, que la gent doncs, es comporti al carrer com si estigués a casa seva, perquè és l'única manera, doncs, entre tots, de fer doncs, que Terrassa sigui una ciutat neta i sigui una ciutat cívica, malgrat doncs, que és un problema d'ordre públic, diríem. També és veritat que amb els gossos sabeu que tenim doncs, diferents espais concrets a la ciutat, que precisament doncs, estem en procés de fer-ne un quart al Parc Vall Paradís, que aquesta també era una demanda doncs, de molts terrassencs i moltes terrassenques, i esperem doncs, que aquests espais doncs, també doncs, puguin tenir sortida doncs, perquè les persones que vulguin passejar els gossos puguin anar tranquil·lament en aquests espais i no provoquin molèsties doncs, a la resta de ciutadans i ciutadanes. No és una queixa, però és una pregunta que cada dia passo per aquí a peu, i passo entre les 7:30 i les 9 i trobo que hi ha molt trànsit de cotxes i veient que és una via peatonal, com és que passant els nanos que van a l'escola i la gent que va a treballar es permet que passin els vehicles? Entenc que han de funcionar pel tema del mercat, però crec que hi ha altres maneres per poder accedir al mercat. El Miquel es refereix doncs, a això, no? a aquest trànsit de vehicles, sobretot a hores punta, quan hi ha molts nens també a l'hora d'entrada de les escoles i conviure també amb els camions i tot això, l'entrada al mercat. Sí, aquests són carrers peatonals pensats pels vianants, però és evident doncs, que el mercat també té necessitats de càrregues i descàrregues, dels vehicles de mercaderies, dels proveïdors que han de subministrar doncs, els diferents productes, i el que fem és, en determinades franges horàries, bàsicament abans de les 9 del matí, facilitar doncs, que en aquests espais, el carrer del Peix, el carrer Bolet i el Raval de Montserrat, doncs, puguin precisament doncs, fer aquestes operacions de càrrega i descàrrega, que són imprescindibles, i que a més tampoc no tenim detectat que això provoqui molta conflictivitat. I també doncs, tenim policies que estan controlant, sobretot a l'hora dels accessos escolars, per evitar doncs, que hi hagin vehicles que puguin estacionar doncs, a les voreres de la Rambla i que puguin dificultar el pas d'aquests vehicles de mercaderies. Tenim policia, el tema el controlem, també demanem... Doncs, gràcies. I també els hi demanem, sobretot, doncs, als vehicles d'aquests de servei, que vagin a una velocitat lenta. I en tot cas, doncs... mirarem bé el tema també i en tot cas doncs, intensificarem la vigilància, però no tenim detectat fins ara doncs, cap problema ocasionat per aquests vehicles. Mm-hmm. Molt bé, doncs continuem també amb més preguntes al centre. I ja fa uns dies van tancar el carrer, des del carrer Indústria, al principi del carrer Indústria, per la zona, perquè a la nit sigui més tranquil aquell carrer, perquè pujava molts cotxes, però ara clar, ens trobem que llavors el carrer Montserrat, que ve des de baix del carrer, de la Rambla,
que entra per la Rambla, és adoquinat i van cotxes corren molt per allà, a més, pugen molt de pressa, i un xivarrot a la nit, ara a l'hivern, perquè bueno, tens les finestres tancades, però l'estiu és brutal el soroll que fa. Les rodes, bàsicament, amb l'adoquinat. Llavors, bueno, aviam, no sé, va arreglar una banda i n'espatllen una altra. No sé, què em pensa, o que si sap alguna cosa d'això, no sé, la veritat. Bé, el carrer Indústria el vam tallar al trànsit, però només les vigílies de festius. Tant el divendres a la nit i el dissabte a la nit, com a conseqüència d'unes problemàtiques que generaven en els carrers de l'entorn de la Rasa, per tant, d'aquells carrers on hi ha les persones, sobretot joves, que surten a les zones d'oci de la Rasa, hi havia alguns problemes de sorolls, alguns joves aparcaven els vehicles en aquests carrers, provocaven molèsties, i de forma consensuada amb els veïns, jo mateix com a regidor de mobilitat, en aquell moment vaig anar amb els veïns un dia a la nit, ens ho vam mirar, i la solució consensuada amb l'associació de veïns i amb els veïns del carrer Indústria, el carrer Sud i tota aquella zona, el que vam fer va ser, fer aquesta actuació de tancar-ho per evitar que hi hagués la circulació en aquests carrers que provoqués les molèsties. Això segurament ha comportat que els diferents ciutadans que hagin d'accedir a aquesta zona hagin de buscar vies alternatives, i probablement una de les vies alternatives que han utilitzat els ciutadans és anar pel carrer Galileu, diríem, i entrar per darrere del centre cultural, pel carrer Montserrat, que precisament el tram que ell comenta de Duquins només és el tram entre, diríem, que és la Rambla i el carrer dels Àngels, perquè la resta del carrer té asfalt normal, no? En tot cas, si la conseqüència d'haver fet això és que hi hagin molèsties en l'altre carrer, també ens ho mirarem bé. No tenim detectat que hi hagi un excés de velocitat en aquests carrers, però de totes maneres ho direm a la policia municipal, que s'ho miri. I, evidentment, si l'actuació que vam fer de tallar aquests carrers ha provocat efectes col·laterals que són negatius pels veïns i les veïnes i que provoquen molèsties, doncs ens ho mirarem, i tal com vam fer l'actuació ho parlarem amb els veïns, i si hem de replantejar l'actuació, doncs ho farem. Doncs potenciar una mica més el comerç de proximitat, que sembla ser que no acaba d'arrencar, tot i ben fet el que és el tema de la Rambla, de tallar-ho i fer-ho mig peatonal, dona la sensació de que no acaba d'arrencar. Vull dir, el comerç se centralitza tot el que és el carrer Major i Plaça Vella, i la Rambla no acaba de funcionar. El gran tema. El gran tema. Bé, la Rambla, de fet, mai ha sigut un gran eix comercial per excel·lència, i precisament al llarg de l'any 2013 hi ha hagut 28 noves activitats que s'han donat d'alta a la Rambla, per tant, això és una xifra... Això en altres programes també ho hem comentat, oi? Sí, jo penso que a poc la Rambla va recuperant el pols. Venim d'una situació complicada, d'unes obres que es van allargar més del compte, estem en una crisi econòmica que no és una crisi de la Rambla només, sinó que és una crisi internacional, i que la Rambla i el comerç està patint també els seus efectes, però penso que no ens hem de posar negatius en aquest tema, sinó que les dades són les que són i tenim noves activitats, i a poc hem de tenir confiança i seguríssim que amb la implicació de tots, amb la implicació de les associacions de comerciants, aconseguirem revitalitzar la Rambla i que sigui aquest eix vital que tots volem que sigui a Terrassa. Ara estem aquí amb molt fred, amb molt trànsit, sí, amunt i avall, però tampoc tant, perquè vull dir, només hi ha els autobusos i tal, no? Aquest és un altre dels temes que molta gent té diverses opinions, no?, al voltant, però la veritat és que, vull dir, ara estem aquí, déu-n'hi-do, oi, el soroll, m'imagino que, clar, amb cotxes com teníem abans, de Pacífica no en tenia res, no? És evident, i a més recordem que vam fer un procés participatiu l'any 2006, en el qual vam participar molta gent, i una de les conclusions d'aquell procés va ser que la Rambla calia que fos pensada pels vianants, calia que fos pensada pel comerç. Evidentment, una Rambla sense fum, sense cotxes, això provoca també un model de mobilitat més sostenible, més saludable també, i aquest va ser el model que vam prendre en el seu moment de forma consensuada, i segurament tot és opinable, i segurament hi haurà tantes opinions com ciutadans i ciutadanes ja a Terrassa, però nosaltres vam fer una opció, jo penso que hem de ser coherents amb aquesta opció, hem de tenir confiança, estem en una crisi, hi ha hagut unes obres, com deia, complicades, però estic segur que d'aquí ben poc podrem estar parlant d'una altra manera de la Rambla, perquè també ho hem dit sempre, si en parlem molt i en parlem negatiu i ens deprimim i caiem en la resignació, segurament no farem res, i per tant cal optimisme, i cal que tots els ciutadans que tinguin propostes per la Rambla que s'animin, que ens les facin, perquè estem disposats a tirar endavant actuacions que ens revitalitzin aquest eix tan important per la ciutat. El Xavier Mainou també comentava temes de mobilitat i col·laterals, diguéssim, al fet del trànsit, del poc trànsit o reduït trànsit de la Rambla. La meva queixa com a ciutadà
és que trobo que hi ha massa trànsit desviat cap als carrers Galileu i Arquímedes. En el moment en què es va fer la Rambla semipiatonal o només limitada al transport públic, doncs tot el trànsit s'ha passat cap a aquests dos carrers. Em sembla que no té lògica perquè incrementa molt el soroll, les molèsties i la contaminació amb dos carrers que són molt estrets i que no estan preparats per absorbir tot aquest trànsit. Sí, el Xavier té raó. I estem parlant que cada dia hi ha una mitjana de 10.500 vehicles que pugen per Arquímedes i 12.500 que baixen per Galileu. Per tant, són unes xifres considerables que han baixat respecte a l'etapa prèvia doncs, al canvi de concepte de la Rambla, però que encara són molts vehicles. Nosaltres teníem pensat doncs, que el sistema de mobilitat quedava completat i això implicava doncs, que el Galileu i Arquímedes baixés la intensitat del trànsit a partir de la rotonda que està projectada i que ha de fer la Generalitat a l'entrada de la ciutat. Això el que ens permetia és que a partir d'aquesta rotonda doncs, es derivés el trànsit per la Ronda de Ponent, l'Avinguda del Vallès i el tram que tenim fet de la B40. I això volia dir doncs, que tot el trànsit de pas, és a dir, aquell que no té origen i destí al centre de la ciutat, doncs, es desviés per les rondes. No tenim la macrorotonda, per tant no tenim aquests enllaços fets i encara malauradament doncs, hi ha molt trànsit de pas que passa per Arquímedes i Galileu. I a més també teníem previst que el metro de Terrassa estigués fet abans i això també doncs, ens hauria implicat que molta gent, doncs, esperem, que per fer desplaçaments a nivell de ciutat amb aquestes noves estacions pugui ser més atractiu el fet d'utilitzar el metro. Tot això no ha coincidit en el temps i ara tenim aquest petit problema, doncs, que són carrers que en alguns moments del dia estan congestionats. Carrers que, a més, una de les propostes que tenim és de semipetonalitzar-los, és a dir, aplicar el pla del centre, la petonalització del centre, aplicat en aquests carrers, Arquímedes Galileu i tots els carrers adjacents a la Rambla. Per tant, seria aplicar el pla del centre a la part de Can Aurell. Això ho podrem fer en el moment que tinguem la rotonda, en el moment que estigui el metro en funcionament i en el moment que tot aquest trànsit de pas el puguem derivar per les rondes, per les vies alternatives, que nosaltres també insistim, malgrat no estigui fet aquest enllaç i malgrat la senyalització podria ser molt millor doncs que la gent intenti utilitzar les vies alternatives i intenti evitar passar per aquests carrers, sobretot en hores punta. Canviem ara una miqueta de tema. Vam trobar un noi que és anglès, però que fa 6 anys que viu a Terrassa, i ell ens comentava que havia vist aquesta problemàtica a prop de la Mútua. La pregunta es por qué cuando llueve o hace mal tiempo el ascensor del CAP no funciona bien y la gente mayor se tiene que dar toda vuelta para subir por la escalera encima. Aquest és un ascensor molt important i recordem que va ser fruit d'un procés participatiu en els pressupostos i van ser doncs, les pròpies entitats de gent gran de l'entorn, els propis veïns, els que ens demanaven millorar aquest accés al parc al CAP de Sant Llàtzer, que estava doncs, mal integrat dintre el parc i per tant té una funció molt important, sobretot doncs, per la gent amb mobilitat reduïda o per la gent gran. És veritat que al llarg del 2013 hi ha hagut alguns problemes, no són problemes de la pròpia instal·lació, sinó que són problemes derivats de problemes del subministrament elèctric amb les companyies. Es va parlar amb la companyia, s'ha arreglat aquests problemes i en principi doncs, tot ha de funcionar correctament. Igualment també li hem de dir doncs, amb qualsevol ciutadà doncs, que trobin alguna anomalia, que en el propi ascensor hi ha un telèfon i que quan vegin doncs, que no funciona que truquin perquè intentarem el més ràpid possible doncs, poder-ho arreglar. Però aquest cas concret ha sigut per un problema del subministrament de la companyia, no és un problema de la instal·lació. Molt bé. Continuem ara també pel centre. Temes de circulació dels cotxes al carrer Cardaire, que sembla que els matins també tot és molt complicat a les hores punta. Ja, aquest carrer està ple d'escoles, allà hi ha una pilona, a baix n'hi ha una altra, però al moment de sortir les escoles, això està ple de crios, cotxes amb dobles files, sortir del pàrquing de baix és realment difícil i tenim por que un dia esclafem algun nano, li fem mal. Perquè aquí les mares estan de tertúlia, els nens corrent i sortim d'aquests cotxes. Hem intentat moltes vegades que això no passés, però hi ha un pacte amb aquesta escola de la Vet, que no sé aquesta senyora quin tracte té amb l'Ajuntament, que dona les claus o la perquè pugin les pilones. I això doncs, ens fa molta por a tots els veïns. Vull dir, jo això sí que s'hauria de mirar d'arreglar, simplement perquè tenim por als veïns d'aquí de que algun dia farem mal amb algun xavalet i de voltes hi hauran efectes secundaris, perquè la persona que ho faci, jo personalment estaria destrossada per tota la vida. Bueno, el carrer Cardaire és un carrer que hi ha molt trànsit de persones, sobretot nens i nenes, perquè recordem que hi ha l'escola Vet i l'escola Cultura Pràctica, i és veritat el que comentava aquesta ciutadana, que hi ha un acord històric amb aquestes escoles. De fet, en el moment que es va fer la petonització d'aquests carrers, mitjançant el qual doncs, els pares
podien en determinades horaris entrar i sortir de les escoles, entrar amb els cotxes allà. Això ens provocava un problema perquè a més allà també hi ha un pàrquing dels propis veïns i en aquells horaris doncs, hi havia cert conflicte, a part de la perillositat que hi ha el fet de circular doncs, cotxes amb carrers que no estan preparats, són carrers peatonals i per tant aquests carrers no hi poden circular cotxes. El que vam fer va ser arribar a un acord amb l'escola, un segon acord diríem, perquè de forma gradual, amb un calendari doncs, que tenim, poguessin anar disminuint aquests cotxes que entraven. I de fet ara només els alumnes de P1 i P2, les seves famílies són les que tenen dret a poder entrar en franges concretes, molt concretes, per aquests carrers, que tampoc no tenim detectat que hi hagi hagut una conflictivitat. Ja mirem doncs, que els vehicles vagin lents, que les maniobres es facin correctes, tenim policies també doncs, que estan controlant les diferents entrades i sortides, i per la resta de pares i mares doncs, tenim diferents zones de càrrega i descàrrega habilitades en els carrers de l'entorn per tal de que ho puguin doncs, deixar el cotxe allà. I la voluntat seria doncs, seguir avançant en aquest calendari que vam acordar amb les dues escoles i que en el termini de 2-3 anys no hi passi cap cotxe allà. Passa que hem d'habilitar doncs, uns entorns pel qual doncs, puguin deixar els cotxes i no hi hagi perill tampoc doncs, pels nens petits, perquè estem parlant de nens molt petits, P1 i P2 són nens molt petits, doncs, que no puguin tenir problemes a l'hora d'arribar a l'escola doncs, amb seguretat. Per tant, és un tema que som conscients, que l'hem treballat tant amb les escoles com amb els veïns i que estem doncs, en vies de resolució progressiva, perquè el que no podem fer doncs, després d'un acord històric, de cop, trencar-lo, no? I que les famílies no tinguin alternatives. Ho estem treballant, som conscients i esperem doncs, que molt aviat no hi pugui circular cap cotxe per aquest carrer. En aquest mateix carrer Cardaire hi ha diversos negocis, hi ha també una zona com d'escales i un comerciant d'allà es queixava dels caps de setmana i dels efectes del cap de setmana en aquest mateix carrer. I, bueno, soc propietari del local aquest i cada dilluns quan venim aquí pues, està totes les escales plenes d'ampolles, de gots, de tot ple de fer un botellón, vaja, pràcticament. I això, doncs, i això no pot ser, perquè cada vegada la gent, els veïns també es queixen i no pot ser. Bé, el carrer Cardaire sí que és veritat que en alguns moments molt puntuals, sobretot dels vigílies de festius, dels divendres i sàpte de la nit, hi poden haver doncs, determinades zones en les quals doncs, hi ha algunes petites molèsties derivades del que en diem el botellón. La policia ho té detectat i tenim patrulles doncs, que periòdicament passen pel carrer i intenten doncs, que hi hagi una bona convivència i de totes maneres també els hi hem de dir als veïns que si troben algun problema, sobretot doncs, que ràpidament truquin a la policia perquè ràpidament doncs, aniran allà a solucionar el problema. Ell deia que el matí de dilluns, quan obrien la botiga, es trobaven que clar, que l'accés a la botiga i totes aquelles escales estaven plenes de brutícia. I, clar. Hem de dir que diàriament els serveis de neteja i coequip cada dia neteja el carrer Cardaire. Vol dir que el que passa és que clar, aquí tenim uns espais que són privats també i que moltes vegades doncs, el servei públic doncs, no pot accedir-hi. Però en tot cas doncs, acabarem de veure el tema concretament i si hem de reforçar alguna actuació doncs, ja ho farem també. Hem d'acabar ja. Fem una última pregunta de la Carme Gamell, que és una dona que té un comerç aquí al carrer Pare Llaurador. A vegades tinc dificultats perquè porto algun material que vaig a comprar que em falta. Sí que hi ha els representants que t'ho porten, però a vegades jo haig d'anar a buscar alguna mica de material i per parar aquí, encara sigui 2 minuts, aquestes carrers que són molt macos per passejar, però realment pels comerços, quan és l'hora de treballar, diríem que sigui àgil, doncs és un problema, perquè la que pares un moment i ja et piten, m'haig de posar com a sobre la cera i la gent que passa et mira fatal, jo penso, senyora, que has de descarregar una caixa. No sé, hi hauria d'haver una manera que pensessin més en el comerç, pensen molt en els peatons, però amb els que tenim el negoci aquí a vegades tenim problemes en aquest sentit, no? Que no saps com fer-ho. Després també doncs, que es va dir, jo ja havia sentit a dir que es faria, que hi hauria uns microbús, perquè jo, per exemple, que visc a Isaac Peral, darrere del parc, si vull anar a agafar el tren, el bus em dona molta voltes, és poc pràctic. I de pujada, que potser arribes a les 10 de la nit o a les 9 de Barcelona, i no és lluny, però hi ha aquella hora, dius, el bus, si l'agafo, és que em dona tota la volta. El 4, per anar a Isaac Peral, és que estic mitja hora. O sigui, és poc àgil, jo trobo. I jo sé que es havia dit d'uns microbús que donarien la volta pel centre, i no, de moment jo no veig cap. Bé, és cert el que diu. I això del microbús, en el seu moment, quan van prèviament a iniciar-se les obres de la Rambla, va ser una de les qüestions que la Generalitat,
recordem que és el responsable de fer aquelles obres, va plantejar en el seu moment doncs, aquest microbús per facilitar els desplaçaments en determinats horaris, però finalment va ser la mateixa Generalitat els que van descartar aquesta idea. En tot cas, estem també en fase de revisió del pla de mobilitat, precisament d'aquí poques setmanes començarà el procés participatiu, i en el marc d'aquest pla i en el marc també de la revisió de les diferents línies d'autobús que també doncs, iniciarem, podem doncs, contemplar aquesta opció, a veure si és viable i a veure si pot ser també una bona solució doncs, pels problemes que comentava aquesta ciutadana. Parlava també del carrer Pare Llaurador, sí. Aquesta és l'altra cara de la moneda. Sí. Fem els carrers semipetonals, pensats pels vianants, pensats pel comerç, doncs, amb voreres amples per fer-los més agradables pel passeig i perquè la gent doncs, també pugui comprar doncs, de forma més accessible, però l'altra cara de la moneda és que quan fas això has de treure aparcament. I això també doncs, provoca les seves conseqüències. Per tant, els diem doncs, que utilitzin els aparcaments i sobretot que utilitzin també les càrregues i descàrregues, les zones de càrrega i descàrrega, que precisament doncs, en aquest cas del carrer Pare Llauró, on hi ha el carrer Arquímedes, el carrer Galileu, i són aquests espais reservats doncs, mitjançant el qual han de fer els diferents comerços aquestes operacions. Tot no pot ser, ja ens agradaria poder tenir carrers semipetonals i poder fer les càrregues i descàrregues, però tot no pot ser i jo penso que de totes maneres el canvi que ha fet el carrer Pare Llauró respecte com estava abans, ha sigut un canvi espectacular que segur, seguríssim, que ha sigut molt beneficiós per tot el comerç d'aquest carrer. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per respondre a totes aquestes preguntes que hem recollit al carrer i que animem també a tothom que vulgui fer una pregunta a l'alcalde doncs que escrigui al nostre correu electrònic amb l'alcalde@terrassa.cat. Us esperem aquí al proper programa amb l'alcalde.